La preocupació per l'ensenyament del català ha reunit a Palma diversos sindicats d'educació catalans, valencians i de les Illes. Han posat sobre la taula les resolucions judicials d'un 25% de castellà en algunes escoles de Catalunya i les polítiques lingüístiques dels nous governs PP-Vox al País Valencià i a les Illes. Precisament una cinquantena de centres educatius a les Illes s'estan aixecant contra aquests pactes. El clam "la llengua no es toca" ja ha recorregut la meitat dels instituts de Mallorca, com el de Capdepera. Hi ha malestar perquè el govern de Marga Proens vol que cada centre decida així si vol fer classes només en castellà. L'amenaça real hi és perquè s'han fet acords polítics d'esquena a tota la comunitat educativa i després han pretès, pretenen, que els claustres, els equips docents, netegin aquests acords polítics. Els docents han planxat les camisetes verdes que van dur contra la política educativa del govern Bauzà, fins i tot amb dissenys nous, a punt de sortir al carrer. Veig un 2024 calent. Si les forces polítiques no ratifiquen, no sol serà el 2024, serà en banc, perquè la comunitat educativa està molt unida i té molt clar la nostra tasca a favor de la normalització del català. Els estudiants han notat més tibentor. Professors que no que fossin de llengua castellana, sinó de qualsevol altra assignatura, que potser no m'han volgut fer classe en català, o m'han dit que si no me dirigeix a ells en castellà no me faran cas. La incertesa ha fet créixer l'atenció a molts instituts. De fet, a més de mitja dotzena de centres, hi ha hagut pares que s'han enfrontat a professors i alumnes per exigir que les reunions i les classes es facin en castellà. Davant d'un 2024 que es preveu calent, els sindicats de l'àmbit de l'ensenyament de Catalunya, del País Valencià i de les Balears s'han reunit a Palma per fer front comú. Unitat per anar en contra d'aquestes forces polítiques i aquesta ofensiva judicial, política, etc. que tenim a sobre en els tres territoris. Aquest treball de sensibilització i de guanyar relat no pot ser que s'apoderin de la raó els que pretenen aniquilar la llengua catalana en els nostres territoris. Caterina Carman Jaume, TV3, Capdepera.